maneres. Això és igual. Si és igual, per què no m'ho dius? Cassian, Qui va anar ahir a la nit a casa? la Jessie i en Fermi van portar a Marjà i la medicina de la mama Marva i la Jessie va tornar més tard, Algú va anar a buscar-me? Brasso. En Brasso va anar a buscar-te. Què vas dir-li? La Marva va dir-li que... Dir-li què? Pausa per recuperar dades. Buscar... Digue'm què va dir. Buscar... La Marva va dir-li que estaves arruïnant la teva reputació i la teva salut amb males companyies i que tard o d'hora acabaries ficant-te en un embolic del que no podries sortir-ne. Després va explicar-li a en Brasso Calla. que... Vine aquí. Escolta'm, això és important. Sé que consumeix molta energia, però... Pots mentir per mi? Puc mentir. Tinc suficients reserves d'energia. No diguis que m'has vist. No diguis a ningú on sóc. Això són dos mentides. Digues les dues. Hauré de recarregar-me a casa. No t'afanyis en tornar. Jo ja marxo. Puc acompanyar-te? Ara no. Vaig curt de temps. Ho sento. Arribo tard. Espera, i això? Quiet, no et moguis. Pren-t'ho en calma.